de circus, verb circus i un llarg etcètera, ve del llatí circus, que significa pista, i també del grec circus, que significa centre. Va ser utilitzada per primera vegada en referència a un espectacle que es farà i ara mitjana presenta una difícil pirueta amb un error. Perfecte, molt bé. Mitjana. Bravo. Aquí aquests premis Ciutat de Sant Cugat. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve.